obrim aquesta vessant que us explicàvem abans, que volíem parlar una mica d'educació i fer-ho des de molts punts de vista possible. Portem mascareta, ara ho veureu per què, perquè som uns quants aquí ara mateix a la taula, i és que volem parlar que una delegació de l'Esplai Xirosplai d'aquí de Badalona ha participat a una estada internacional a Itàlia per, com a part d'un projecte que ja fa mesos que dura. Evidentment, la preparació ve de molt més enrere i ara ja s'està portant a terme aquest lligam, aquest projecte, i això ha portat a una delegació, com dèiem, a Itàlia, perquè és un projecte internacional. Dèiem abans, coincideix, parlem d'educació no formal, parlem d'associacions i entitats que treballen en educació no formal a nivell de tota Europa i que es troben per parlar dels drets dels infants. Com? A través, precisament, donant veu i donant feina, sobretot, precisament als infants. Una delegació badalonina va estar en aquesta part del projecte i ara en volem parlar. I ho volem fer saludant primer de tot a la Cristina Gutzens. Cristina, molt bona tarda. Bona tarda. Benvinguda. Ella és de l'equip general de sector del Baix Besòs, d'Esplais Catalans, d'Esplac. Cristina, sí. Molt bona tarda. Bona tarda. A l'altre cantó hi tenim participants directament d'aquesta delegació, l'Aran Segura, ell és infant de l'Esplai Xirosplai, que participa d'aquest projecte. Aran, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut. I l'Helena Bornai, monitora del Xirosplai. Helena, molt bona tarda. Bona tarda. Benvinguts. Primer de tot, ara anirem desgranant com es treballa aquest projecte, però Cristina, exactament quins són els objectius d'aquests Kids Got Rights, no? D'aquests drets, els infants tenen drets, que es treballa? Doncs ho has encarat molt bé. O sigui, el més important són els drets dels infants i fer-los conèixer als infants i que en siguin conscients de que els tenen i que han d'estar complerts. I tot això es treballa a partir de l'autogestió d'ells mateixos i com l'objectiu no final, però que és el que passarà més properament, perquè després es farà valoració sobre això, és que ells puguin crear una activitat per a altres infants i monitors fent ells de monitors. Llavors, és l'etapa que ve ara. Fins ara hem estat treballant els drets dels infants, mantenent-los, perquè la primera cosa que s'han adonat és que els drets dels infants són per ells, però no s'entenen. O sigui que el primer detectat és que s'ha de crear materials per ells perquè puguin entendre els drets dels infants i poder-los fer conèixer la resta d'infants. Vinga, doncs anirem parlant de tot plegat. Helena, com us arriba al Xiros la proposta de participar en aquest projecte i com comenceu a treballar-la? Doncs precisament per la Cris, perquè ella, a més de ser EGS, com has dit abans, també és monitora del Xiros i precisament dels mitjans grans, que són el grup que hem participat en aquest projecte. Llavors va sortir aquesta oferta i ens va dir que era una superoportunitat i llavors ho vam veure clar amb els infants i amb el grup de monitors. I llavors el primer va ser enviar un vídeo explicant el motiu de per què som un bon grup per participar en el projecte. Mm-hmm. Llavors a partir d'aquí ja vam començar a moure fils, els vam agradar i finalment ens van escollir. Val, i ara, un cop us escollen, no? Això que ens explicava la Cristina, que ens explicava l'Helena, què feu a l'Esplai? Com treballeu tot això dels drets? Bé, el primer que fem és explicar-nos com em va això i després ja comencem a treballar-ho més profunditat. O sigui, em sembla que el primer que vam fer va ser fer una videoconferència. Després, bueno, va haver un temps que vam anar fent activitats sobre els drets per entendre'ls. I després ja va venir el viatge a Itàlia. Mm-hmm. És veritat això que ens deia la Cristina, que els drets dels infants, quan vosaltres els agafeu, dius, ostres, no acabo d'entendre què estan dient aquí? Bueno, jo al principi em parlaven dels drets dels infants i jo deia, bueno, els drets dels infants, molt bé, però tampoc no sabia ben bé quins eren, no? O sigui, m'ho podia imaginar, però no ho sabia realment. Mm-hmm. Escolta, el dia a dia, què implica l'Esplai? Perquè abans dèieu, com us va presentar, ens deien, bueno, comencem a descobrir-los una miqueta. Què implica el fer el dissabte, no? Treballar aquest projecte. Clar, el grup de monitors hem vist condicionat perquè la cosa és que el curs ja havia començat i llavors el projecte es va introduir i nosaltres ja teníem com el curs planificat, les activitats muntades i llavors de cop ens trobem amb això que, òbviament, ha implicat moltíssimes hores. Clar, al final és canviar la dinàmica dels dissabtes, a vegades sí que adaptar activitats que ja teníem pensades i llavors doncs, introduir la temàtica dels drets dels infants, però d'altres doncs, canviar-ho totalment,
vam marxar un cap de setmana, que va ser quan vam traduir els drets dels infants al seu idioma. O sigui que canvia una mica la dinàmica de cada dissabte. Vale, això en tornarem a parlar, però ara el que volem és marxar cap a Itàlia. En aquest cas, tant la Cristina com l'Helena hi van ser presents. Ara no, ara ho explicarem per què i com us organitzeu. Però ens anem cap a, o se'n va aquesta delegació cap a Roma. Clar, entenc, Cristina, que pels que esteu implicats en el control o en la gestió de tot aquest projecte, és un dels grans reptes, no? Coordinar tantes maneres diferents d'educació no formal. Com va anar aquesta trobada a Roma? Molt bé. O sigui, la cosa és que al final som entitats diferents, però totes som progressistes i laiques dins d'Europa. Treballem de manera assembleària, totes, o sigui, com nosaltres. Llavors, durant tot el curs sí que s'han anat fent trobades online amb les monitores d'altres entitats i s'han anat repartint les tasques. Llavors, un cop vam arribar a Itàlia, la feina estava feta. Tothom sabia què havia de liderar, què havia de dinamitzar, quins jocs, quins no. I, o sigui, va ser molt fluid. Sí que és veritat que justament la Itàlia va ser mixta perquè no tots els països van poder viatjar per coses, motius Covid, perquè havien de fer quarantenes superllargues i no els hi sortia a compte. Però, o sigui, tot va sortir rodat gràcies a que som entitats assembleàries i funcionem molt semblant. Què es va fer allà? Helena, què vau fer? Doncs, sobretot vam fer activitats, algunes que ja coneixíem a l'Esplai, o sigui, ens va sobtar la d'activitats que coincidíem amb altres països que teníem semblants. I llavors, a més, vam fer aquestes trobades que eren online per poder estar amb els altres països. I les activitats, principalment, això que dèiem abans, treballaven els drets, però d'altres era simplement espai d'esbarjo i també conèixer la cultura. Va ser una cosa que ens repetien molt els infants, que volien conèixer els costums, la cultura, la llengua dels altres països que participaven, i llavors vam enfocar-ho per aquí. Escolta, i a l'hora d'educació, que deia, ostres, no, som entitats que totes treballen igual, que les societats són molt diferents, la d'aquí o la de Finlàndia, segur que com eduques, com arriben els nens a l'esplai, com marxen, és molt diferent realment després també la manera d'actuar. Doncs realment, just arribar ens ho vam trobar, sobretot amb el tema dels mòbils. Aquí l'esplai és una cosa, o sigui, els mòbils a l'esplai estan prohibits, o sigui, prohibits. Simplement els infants no els porten perquè no calen. És com un moment de parèntesi de la teva vida i vius simplement l'esplai. I clar, van arribar allà i tots portaven el mòbil i va ser com una mica trencar les rutines de cada grup, diguem. A més, també influïa el motiu que els italians eren molts, llavors com que els nostres es van quedar una mica més recollidets i després sí que els van conèixer molt bé, però sí que es va notar. I a nivell de gestió de grup, vosaltres com a responsable d'Esplac o com a tutelador de tot el projecte, no? I altres, entenc, entitats a altres països, funcionen igual també que funcionem aquí? Sí que és veritat que hi ha una mica de tot, perquè realment Esplac és una entitat super ben consolidada i que tenim la sort de poder comptar amb moltes tècniques. Llavors hi ha entitats com els Falcons que tenen encara més tècniques i com més i pressupost, i després d'altres que són més petites i funcionen totalment des del voluntariat, que gairebé no tenen cap tècnica, com a Itàlia o així. Llavors, sí que potser ens recolzem una mica, ja que tenim nosaltres tècnics i altres països que encara en tenen més, doncs potser assumeixen més feina perquè ja tenen el seu horari laboral, i les altres voluntaris doncs, al final són més com els monitors nostres de l'Esplai o qualsevol dirigent polític d'Esplai. Aran, en aquest viatge no hi heu anat tots perquè estem veient imatges i a tu no t'hi veiem. Com us heu organitzat? Qui va i qui no hi va? Es feia un sorteig. Qui podia anar, doncs s'hi apuntava i després es feia el sorteig i a qui li tocava i anava. Bàsicament és això, un sorteig. I a mi no em va tocar. Escolta'm, i heu anat seguint tot el que ha passat, d'alguna manera? Us ho han anat explicant, el que estaven visquent allà? O encara no? No, sí, tampoc no. No. O sigui, això tocarà a partir d'ara, no? Sí. Ja ho sabeu ja, què us tocarà fer a partir d'ara? Jo realment no ho sé, jo realment espero que, sobretot, quin serà el pròxim lloc el pròxim país on anem, perquè a mi la veritat em faria molta gràcia anar a Suècia o alguns d'aquests països més cap al nord, em faria molta gràcia.
però bueno, tot depèn del sorteig, al final, no? Està clar. Perquè ara, el que ens deia abans la Cristina, o tu, Helena, no sé qui ens ho deia, tot aquest material que s'ha recollit allà teòric, d'alguna manera, es traspassarà a la resta del grup, es seguirà treballant. Quins són els passos que ara toquen? Mira, sobretot allà el que ens vam adonar és que l'objectiu final és que al final els infants que han participat al projecte puguin formar altres infants i dir-los, ei, que aquests són els nostres drets i no sé si s'inverteixen o no al nostre dia a dia, però cal que passi això. Llavors, perquè això ho puguin fer, cal que rebin primer una formació sobre com fer una formació, diguem. Llavors, aquest és el següent pas que es durà a terme, si no m'equivoco, el desembre a Barcelona? No. No? Vale, doncs m'equivoco. No, la formació es farà, o sigui, la formació interna a nivell del grup de l'Esplai Xiresplai es farà a l'octubre, la formació dels drets d'infants al novembre i al desembre és la posada en comú amb la resta de grups internacionals. Perquè tots estan fent el mateix procés, entenc. Sí, i llavors el que deies, en plan els quatre infants que han anat ara a Florència faran el traspàs d'informació ara a l'octubre quan tornem a l'Esplai, que fins ara no s'han vist. Nosaltres el que haurem vist és xarxes, el que hem vist tots a l'Instagram i així, perquè encara, o sigui, estem de vacances al Xiros i tornem ara el primer cap de setmana d'octubre. Escolta, per què és tan important un projecte així? Perquè abans ens deia que tu arribes amb el projecte o arribes plac i dius, escolta, família, aquí ens hi hem de posar perquè això és interessant. Per què? Per què és tan interessant aquest projecte? Nosaltres el que creiem que és superimportant és perquè sempre els infants queden com a una segona part normalment a la societat, sí que és veritat. O sigui, al final tot està fet. Les escoles, o sigui, nosaltres sempre hem donat molta importància a l'infant, a l'Esplai, i que pugui triar ell i decidir sobre el que passa, òbviament, dins dels seus drets i això. És superimportant perquè normalment no tenen espais de decisió plena per ells mateixos i crec que si des de l'Esplai els hi podem donar aquest espai, doncs endavant, sempre. I com ho reben, això? Perquè, clar, és el que ens deien, ara ho preguntarem a l'Aran, no? Això que de cop puguis decidir, de cop puguis fer tot això, com ho reben? Doncs ells encantats, i sobretot em sembla que, òbviament, a part del transfons d'aquest projecte, també està la part de l'oportunitat de viatjar, de conèixer altres infants en la mateixa situació, per molt que estiguin separats, perquè el Xiros sí que havia participat a altres projectes anteriorment i els infants que van poder anar-hi, la Cristina hi va anar, ho expliquen com una experiència genial. Llavors vam dir, home, doncs els nostres també. I llavors, no sé, l'Aran t'ho pot dir millor. Encantats, jo crec. Aran, què? Això de participar en un projecte així, què tal? Bueno, bé, en realitat bé, perquè és que ja sé que l'objectiu són els drets dels infants, però m'agrada aquesta manera de treballar-ho, no? amb persones, amb nens d'altres països, sobretot per conèixer la seva manera de fer, no? I en altres països com s'interpreten, no? Els drets dels infants, o sigui, com si es fan molt diferents d'aquí, si són iguals o tenen diferències. Escolta, abans has dit que havíeu fet videoconferències també. O sigui, que el contacte amb gent amb infants d'altres països ja l'heu fet també, tot i no viatjar, l'heu fet? Sí, o sigui, de videoconferències, que jo en sàpiga, només n'hem fet una. M'equivoco? No, així no t'equivoques. Vale. I sí, o sigui, el contacte al final per les videoconferències també és més fàcil, perquè no s'ha d'organitzar cap viatge i això. I ara, escoltant-les amb elles, que diu, no, escolta, que estem donant aquest empoderament, no?, en els infants, els estem donant força, que decideixin com s'explica, que es decideixi com s'estudia, i que després hagueu de fer formació. Esteu preparats per fer formació a altres nens sobre els drets dels infants? Bueno, això en realitat és una cosa que... un concepte que en realitat encara no sé com entendre'l, perquè realment és difícil, no? I és difícil, però jo crec que al final ho podem fer, no? Helena està convençudíssima, ah, està dient que sí. No és un objectiu impossible, no és impossible. Escolta'm, dèieu, abans heu dit que queden diferents trobades, no? Sí. A nivell internacional. N'hi ha una d'elles que és a Barcelona. Sí. Aquesta anirà més tutelada per Esplac, entenc? Sí, ara al desembre, del 27 al 30,
es fa una trobada a Barcelona, hi venen els grups internacionals d'altres països. Esperem que amb el Covid estigui millor i puguin venir-ne més que els que vam poder participar a Itàlia. Sí que és veritat que estarà molt més organitzada a nivell tècnic, o sigui, a nivell de localització, logística i això a SPLAC, però després les activitats i la dinamització de dins serà repartida entre totes les activitats com ja va ser a Itàlia. Després n'hi ha una a Salzburg, encara no tenim dates de tot això, així que dic a Salzburg i a Kent, en principi. Sabem això, perquè és que ja et dic, o sigui, nosaltres vam entrar, sabíem que durava un any i mig, però només sabíem el que passava fins al desembre i ara a poc ens van dient el que passarà perquè també s'espera una mica veure com evolucionen els infants i... Ah, que ens hem deixat de dir una cosa, que aquest projecte també està per la Universitat de Barcelona. És un estudi universitari del grup de recerca d'educació... no sé com es diu, GREM, crec, de la Universitat de Barcelona i hi ha una catedràtica i doctores en educació. Estan seguint el projecte, també. I, Helena, ja per acabar, això de moment us esquitxa a vosaltres, com a grup, als mitjans grans que heu dit, això s'escamparà per tot l'esplai. De moment ja ha començat a bullir a tot l'esplai, això, o de moment encara està tancat dintre el grup fins a tenir-ho preparat? Realment, de moment estava força tancat, perquè 100% només han pogut participar ells, però nosaltres sempre que tenim oportunitat expliquem l'experiència, sempre que ens reunim a l'esplai sencer els hi diem, expliqueu el que esteu fent, perquè al final sí que és cert que l'esplai fem moltes coses junts, però el dia a dia dels dissabtes potser no ens explica tant. I llavors aprofitem aquests espais per 100% explicar-los i que siguin conscients del que està passant al nostre esplai. Doncs escolta, Cristina Gutzens, de l'equip general del sector de Baix Besòs d'Esplais Catalans, gràcies. Gràcies per venir una vegada més aquí amb nosaltres. Aran Segura, que vagi molt bé. Igualment. Quan tinguem tot més clar el projecte, t'emplacem a tornar a venir per explicar-ho tu o qui sigui. No, gràcies. Sí, gràcies per venir. I a Helena Urnai, monitora, gràcies. També per explicar-nos el vostre testimoni. Ànims amb aquest projecte que